Benvinguts a la Punts de Viatge de Newscat TV una setmana més. Avui us vull parlar de Mèxic i en concret d'una zona on vaig trobar això, aquesta pedra. Aquesta pedra volcànica té menys de 70 anys i en concret és trobada al volcà Paricutín. Al Paricutín tenim la sort que podem saber exactament el dia en què va erupcionar. Heu de pensar que en una zona completament plana, de cop i volta un dia va començar a sorgir un volcà, que és el que va crear no només aquesta pedra, sinó tota un com volcànic, tota una muntanya que avui en dia encara existeix, el volcà està extingit i s'hi pot pujar. I us convido a acompanyar-me a dalt del cim. En concret va ser el dia 20 de febrer de 1943. A partir d'aquí és quan està definida el naixement del Paricutín i a poc la lava va anar sorgint de la terra, mica en mica les cendres volcàniques van anar saltant per l'aire i la lava es va anar escampant. De fet, hi ha dos pobles, el poble de Paricutín i de San Juan Parangaricutiro, que van quedar totalment soterrats sobre la lava. Més de 30 metres de pedra que després es van anar solidificant i que van esborrar tot del mapa. Quan vas avui en aquesta regió et trobes que una regió que anteriorment era de camps i de boscos de pins està completament plena de lava solidificada. El que és més curiós de tot això és que una d'aquestes llengües de lava que va arribar en aquest segon poble, San Juan de Parangaricutiro, va arribar a destruir tot el poble, però es va justament quedar allà al mig abans d'entrar dins de l'església. De manera que actualment es pot veure l'església o les ruïnes que encara en queden justament sorgint d'aquestes colades de lava que fa que sigui un dels espectacles realment més fotogènics de tot Mèxic. De fet, està considerat el Paricutín com una de les meravelles naturals. Era el volcà més recent fins que en van sortir d'altres, a Filipines, a Sud-amèrica, de manera que realment els geòlegs van poder entendre molt millor el funcionament de la Terra i dels processos geològics de formació dels volcans. Però encara avui en dia, tot i aquesta zona tan erma que hi ha al voltant, és justament una de les excursions més interessants de l'estat de Michoacán, que és on es troba concretament aquest volcà. Per pujar-hi hem de caminar una mica per una zona de cendres volcàniques que dificulten una mica l'ascens, però mica en mica, a mesura que anem pujant pel com volcànic, descobrirem una de les meravelles de la natura. I és que aquest volcà, tot i estar extingit, ja no deixa anar lava, sí que deixa anar algunes fumaroles de vapor, de manera que podem encara veure i entendre una mica les forces de la natura, com encara sobreviuen i com ens mostren que el nostre planeta, més enllà del que hem d'alguna manera civilitzat en les ciutats, és totalment encara salvatge. Quan arribem a dalt de tot tindrem una vista espectacular des dels 420 metres d'alçada que ens separen de tota aquesta plana i podrem entendre aleshores com dos pobles que estaven tan tranquils al mig de la muntanya, de cop i volta el naixement d'aquest volcà els va trastocar tant la vida que van haver de marxar. En concret, el poble de San Juan de Parangaricutiro van anar a crear un altre poble a uns quilòmetres, que és el poble de Nuevo San Juan, on es van endur el Crist que estava d'alguna manera decorant l'àbside d'aquella església. Encara avui en dia aquella església amb el seu àbside es manté i està totalment decorat en honor del que es coneix com el Senyor de los Milagros, que és aquesta imatge del Crist crucificat que recorda, o ells diuen que recorda, com aquest Crist va aconseguir que la lava que baixava del volcà no arribés a submergir totalment l'església. Us espero la propera setmana per parlar de Mèxic, d'altres viatges i, per què no, d'alguns miracles. Fins la propera setmana, aquí a la Punts de Viatge de Newscat TV.